Ahir dissabte va ser dia de festa grossa en la Societat Musical Instructiva Santa Cecília, una jornada en la que la família ceciliana es va vestir de gala per celebrar la processó i missa en honor a la patrona de la música. Un acte que estigué presidit per la musa major infantil, Shirley Jaijo, i la seva cor d'honor formada per Mireia Corretxer, Arantxa Beltrán, Paula Beltrán i Maria José Torremocha. Enguany hi ha hagut novetats i és que la missa s'ha celebrat en la parròquia de la Sang i no en la de Sant Joans com era habitual, per la qual cosa l'itinerari de la processó també ha variat un poc. Un castell de focs d'artifici posà punt i final a este acte, però la jornada festiva continua amb un concurs de paelles al carrer. Molts són els músics, simpatitzants i socis que s'animaren a participar en esta proposta. Família i amigues de sempre ens hem convocat perquè jo visc fora, vivim a Mallorca. I el meu home estava de música, està jubilat. I quan venen aquestes festes, vindrem on així. A qui li ha tocat fer la paella? Un cosí meu. I que la facis tu, fes-la tu. I vostès de què estan encarregant-se? Pues de la verdura, el netejar la verdura, la carn, ho han fet tot. Un poquet cada un. Sí, un poquet cada un. Bé, molt bé. Primer que res, he dit que aquest matí hem fet la processó i la missa i ara estem així reunits, la colla de tots els anys, que fem 2 paelles i estem tots els amics de la banda i les dones i els fills i els xiquets. T'ha tocat fer la paella? Ja porta 2 anys que em toca i ja estan passant-se'n un poquet, ja estan passant, però bé, a gust. També els més joves s'animaren a fer la seva pròpia paella. A qui li ha tocat fer la paella? A tots, entre tots la van a fer, entre tots farem alguna cosa. No se pot fer res més. Què tal l'ambient avui així en Santa Cecília? Molt bé, per la matí hem anat a la professó, enseguida ens hem canviat i hem vingut així a fer la paella i ara hasta que la mengem. Les muses d'enguany tampoc podien faltar en este acte on ens contaren com se ho han passat en esta setmana de festes. Pues el pasacalle y lo de la iglesia. Pues hem eixit així hasta la iglesia, hem estat en la missa i després han tornat així acompanyada de la Mare de Déu de Santa Cecília. També el president de l'entitat, Paco Rico, aprofità este acte per fer balanç d'estes festes en les que s'ha estrenat com a president. Pues està vivint-lo a tope, està a tope de gent, la concurrència és massiva i després enguany, a més, com està la novetat, que hem anat al Raval a fer la missa de Santa Cecília, pues, ha sigut una sorpresa tot, perquè s'ha recuperat els llençols, els cobertors en els balcons, les macetes per als carrers, la gent ho ha agraït molt i realment està seguint un dia molt satisfactori per a mi i per a tota la societat. Enmig d'un molt bon ambient i amenitzat amb una disco mòbil es cuinaren les paelles. La jornada festiva s'allarga fins ben entrada la vesprada.